I continuem treballant dia a dia pel control de la pandèmia. Avui, doncs, expliquem que reforcem el sistema de traceig, de rastreig del nostre país. Posem en marxa un nou programa de salut pública. És el sisè que posem en marxa des de l'inici de la pandèmia en aquesta millora constant al circuit de rastreig a Catalunya. Aquest nou programa ens permet ampliar les tasques de les persones que es dediquen a la gestió dels contactes. Fins ara aquestes persones estaven en un call center on feien les trucades de seguiment als contactes estrets. A partir d'ara, a més, també podran agendar les proves diagnòstiques dels contactes estrets, alliberant així doncs, una tasca d'atenció primària. Faran també un cribatge de salut emocional per derivar a qui ho necessiti els psicòlegs del 061. Identificaran també necessitats socials de cara a complir bé les quarantenes, perquè, com hem dit sempre, és tan important tallar les cadenes de transmissió, detectant els casos, identificant els contactes i fer-ne el seguiment, com complir allò que serveix per tallar-les, que és complir els aïllaments de les persones positives, complir estrictament les quarantenes dels contactes estrets. Per tant, aquestes tasques ens permetran ser més àgils i són tasques més individualitzades.